Jo vaig començar com a corredor, inicialment caminant. La primera prova que vaig fer va ser la primera edició del Penyagolosa. Ha evolucionat durant tota l'època, doncs, des de caminar i tardar quasi 14 hores a haver aconseguit baixar de les 7. Vaig fer la MIM, l'he fet a 5 o 6 edicions i aquest any és el primer que dono el pas a la Ultra, a la FCT. Jo, el meu objectiu és acabar-la i disfrutar-la al màxim. Ser corredora de muntanya m'aporta liberació. És una manera de mantenir-me en forma i estar en amics, al final. Formar part de la muntanya, formar part de l'entorn. I a part, pues, m'aporta llibertat. Llibertat i aquest espai de temps que necessitem les persones. Acompanyar de gent, pues, que està practicant el mateix esport que a tu t'agrada i que té un grado de camaraderia i de més que no trobes en la vida normal. És una manera d'agarrar força i energia per al dia a dia. Les carreres de muntanya és més quasi el plan psicològic el que té que portar a la meta que no l'entrenament. Durant tota la carrera n'hi ha un munt d'ocasions que el cos t'està dient que te refereixes que te'n vagis a casa, i, sin embargo, el tindre aquest puntet de pensament per poder continuar, pues, te fa anar passant etapes i acabar l'objectiu. El millor dels Penyagolosa Trails és, pues, el gran ambient que se respira aquest dia per cada punt que passes. Se te posa la pell de gallina de veure la gent com t'arropa i com t'anima. En la província de Castelló, en aquest moment, les institucions com Diputació i demés estan apoyant molt el que és el deport de la muntanya. Tindre un escenari on canviar cada dia el seu recorregut d'entrenament o les seues curses. Gràcies a les dues curses que té Penyagolosa Trails se donen a conèixer molts pobles de l'interior de la província de Castelló que potser per a molta gent són desconeguts. És la segona província més muntanyosa de tota Espanya i, per tant, oferís uns itineraris molt bonics per poder desenvolupar el nostre deport.